Entre mojado y barro que llevamos, a ver, això m'ha passat a mi antes en el barranquer, que la gatera fanyada és el que hi ha que anar espai. Dios. Casi para que ya te agarro la brota y se la canella ahí, Però està tot abandonat, és una llàstima. Sí, pujarem, a veure si pujarem. El pinet, que no passe. Que no passe. Cuidado. Así no por... Efectivamente. No te pasa lo que me pasa a mí. Yo. Ven ahí. És més tranquil·litat. Està tranquil... No, a part de tancar... No l'ha gravat, hòstia, que puta.